El president del Parlament de Catalunya, Ernest Benach, ha assistit a una sessió de treball organitzada per l'Institut Castell d'Esparreguera. Benach ha estat rebut per la directora del centre, Sílvia Aznar, i l'alcaldessa d'Esparreguera, Francesca Fosalva. Ernest Benach ha explicat als alumnes de primer de batxillerat del centre la història del Parlament i el funcionament actual de la institució. A més, ha animat els joves a creure en la política i els ha intentat transmetre que les seves actituds seran decisives pel futur del país. I quan us dic no passeu de la política, no us estic dient que us afilieu a un partit, que aneu a votar quan hi ha eleccions, que també. Us estic dient que us preocupeu pel que passa al vostre entorn, perquè hi ha moltes maneres de fer política. I l'important és saber què passa i com puc ajudar a incidir-hi. Què passa al meu centre, a l'institut, què passa a Esparreguera, què passa al meu barri, què passa a l'associació a la qual pertanyo, com puc fer per ajudar. Després de la conferència a l'Institut, el president del Parlament ha fet una visita institucional a la Casa Consistorial i al despatx de l'alcaldessa, on ha signat el llibre d'honor de l'Ajuntament d'Esparreguera. I de tothom, respectant els orígens de tothom, hi ha una cosa que